El Col·legi La Salle de Palma es defensa de les acusacions d'haver expulsat un grup de primer de batxillerat per penjar una bandera d'Espanya a l'aula. L'haurien posada per animar la selecció espanyola al Mundial de Qatar, segons explica un dels pares a Twitter. El centre, però, assegura mitjançant un comunicat que els varen sancionar per motius disciplinaris i no per exhibir una bandera. Especifiquen que l'alumnat es va negar a retirar-la quan la professora ho va ordenar. També que es rigueren de la docent quan sortia de l'aula per consultar quina era la millor solució en l'equip directiu, una actitud que qualifiquen d'insubordinació deliberada. En aquest cas no parlen d'expulsió, sinó que de suspensió de 2 hores lectives, una sanció imposada perquè consideren que el respecte és una obligació. Educació ha comunicat que encara no tenen cap informació oficial i que dilluns Inspecció es posarà en contacte amb el centre per esclarir els fets. Així mateix, la professora que va ordenar la retirada de la bandera denuncia que ella i la seva família són víctimes d'assetjament i amenaces a les xarxes socials.